llançaven les bombes. Ens aixecaven columnes de terra. Jo que sabia poc de l'exili, poc de tota la literatura que s'havia construït a l'entorn a l'exili, descobreixo Rovira i Virgili com una porta d'entrada a una sèrie d'autors i de textos que desconeixia. Se'ns omplia el nas i la boca de pólvora. Així dues hores. I endavant. Els alemanys l'endemà passaven el riu i nosaltres només avançàvem intentant esquivar-nos. Què va representar per tots aquells intel·lectuals, escriptors, per tot el poble català, en definitiva, aquella nit o aquelles nits des del 23 de gener fins al 26, primers de febrer, que Franco va entrar ja a Barcelona. Barcelona ha caigut! Dijous al matí, encara no havien entrat, però a la Rambla, unes grosses pancartes deien «Arriba a Espanya!». Que realment doncs, no està tan lluny, això. No està gens lluny, eren els nostres pares, els nostres avis. I recuperar això, doncs, trobo que és molt satisfactori. És la nostra història, és la nostra memòria. Una nit de lluna plena, tramuntant amb la paret, lentament, sense dir res. La lluna feia el ple, també ho feu la nostra pena. L'estimada ma companya de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Que ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla Magè, qui beso la terra i la corona amb l'Espanya. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França, demà més lluny potser. No moriré d'enyorança. Ens d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra. Quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra. Com a Vallès no hi ha res.